Hola, en aquest vídeo explicaré els aspectes més importants de l'obra El verí del teatre, Rodolf Cirera i el seu context. Rodolf Cirera va néixer a València el 1948. És, a hores d'ara, un dels grans autors, dramaturgs i guionistes vius en llengua catalana, amb una producció ben extensa que es va iniciar a finals dels anys 60. En la seva evolució com a escriptor podem observar 4 etapes. La primera etapa se situa entre 1969 i 1977. Aquesta etapa està caracteritzada per un fort compromís amb la llengua i la història dels valencians, dins d'un context de recuperació d'un teatre en llengua catalana. A més, està vinculat als grups de teatre independent i al context de lluita contra el franquisme. A més, escriu la primera trilogia amb el seu germà, La desviació de la paràbola. La segona etapa se situa entre 1978 i 1985. En aquest moment, Cirera ja no es troba vinculat als grups de teatre independent i, a més, es pot caracteritzar per ser una etapa variada, ja que intenta experimentar amb diversos gèneres, models textuals i temes. Aquests temes estan centrats en l'àmbit íntim, com ara les relacions de parella, i a més també destaca els temes metateatrals. En aquesta etapa, l'escriptura és individual i destaquen obres com L'assassinat del doctor Moradeda, Bloody Mary Show, La primera de la classe o Funció de gala. A més, destaca en aquesta etapa El verí del teatre, estrenada el 1978 dins el programa televisiu Lletres Catalanes i traduïda a més de 10 llengües. En la tercera etapa, situada entre 1986 i 1994, consolida el seu estil. A més, investiga amb els elements del teatre, com ara l'espai, el temps, el llenguatge i, a més, prova d'incorporar formes provinents d'altres llenguatges, com ara el del cinema o de la ràdio. A més, també en aquesta etapa escriu la segona trilogia de les ciutats, amb el seu germà Josep Lluís Cirera, amb la Guerra Civil com a eix central. A més, en aquesta etapa trobem el Cirera més valorat i més reconegut, perquè va començar a escriure guions. L'última etapa, la quarta, se situa a partir de l'any 1999. Després d'uns anys sense escriure teatre, ja que es va dedicar a escriure guions televisius des de finals dels anys 80, torna el 1999 amb Punt de fuga, una obra en línia de la seva escriptura més personal i d'experimentació formal. A més, coescriu la seva tercera trilogia, Europa en guerra. A més, també destaca perquè s'obri cap al marc europeu i hi ha una voluntat de connexió amb el públic. Ara parlarem sobre el verí del teatre. En aquesta obra, l'acció ens situa al París dels anys previs a la Revolució Francesa. Un aristòcrata convida a Gabriel de Beaumont, actor, al seu palau. En un principi, pareix que la intenció del marquès és que Gabriel hi represente un fragment d'una peça que ell mateix ha escrit. Però, a poc, esbrinem que les intencions finals del marquès en són unes altres. Experimentar amb l'actor perquè aquest li oferisca una representació única de la pròpia mort. Les temàtiques que es desenvolupen en el verí del teatre són diverses. En aquest cas, s'hi poden destacar 2 eixos temàtics remarcables. El primer incideix en les classes socials com a vertebradores d'una societat piramidal, en la qual no tots tenim el mateix poder. En aquest sentit, cal tindre en compte que la història se situa en els anys previs a la Revolució Francesa. El segon eix temàtic rellevant fa referència a qüestions metateatrals, els límits entre la realitat i la ficció en la interpretació actoral. Respecte als personatges, podem dir que hi ha 2 tipus de personatges, els presents i els latents. Els presents apareixen a escena, com són el marquès i Gabriel de Beaumont, l'actor, i els latents són els que no apareixen a escena, com ara un majordom, ja que són les ordres que el marquès ha donat al majordom que apareixen les primeres pàgines.
Així, els dos personatges són el marquès i Gabriel de Beaumont. El marquès no té nom ni cognom, sol és definit per ser un aristòcrata per la seva classe social. Externament presenta dos fases. La primera és disfressat de criat, que es presenta amb una veu particular i vestit senzill. En la segona fase presenta una aparença real del marquès, amb perruca i casaca. Internament podem descriure el marquès com una persona coneixedora del seu poder, orgullosa, manipuladora, investigadora, perquè va a la recerca del plaer que dona el coneixement del comportament humà. A més, s'anteposa a satisfer el seu plaer a la vida humana. També destaca perquè li interessa el sadisme. A més, podem dir que és l'assassí d'un actor. Pel que respecta a Gabriel de Beaumont, és presentat com un personatge individualitzat, és a dir, que té nom propi i cognom. De la seva aparença externa no en tenim dades. Podem dir que Gabriel és un comediant de prestigi. A més, és un home molt ocupat, sempre té alguna obra per a representar. És considerat de classe social inferior que el marquès, però alerta també és classe superior del criat. A més, és una persona molt fàcil d'enganyar i sempre està dominat per les aparences. Respecte als elements o referents de la realitat, trobem que l'acció d'aquesta obra se situa en el context històric del París de l'any 1784 i, a més, hi apareixen al text elements que ens evoquen a aquesta França prerevolucionària. En primer lloc, podem trobar els esmentats filòsofs Diderot i Rousseau. A més, també de l'enciclopèdia i seguint amb l'evocació històrica, tenim paraules que remeten a la il·lustració, com és el Palau Rococó, on passa l'acció. Al text apareixen referències a Sòcrates, un filòsof que va morir enverinat amb cicuta i que Gabriel ha de representar la seva mort. També apareix Racine, referent del teatre clàssic francès. El temps al llarg de l'obra no presenta divisions formals, per tant, solament podem dividir el contingut de l'obra a partir de la relació entre els dos únics personatges. D'aquesta manera, podem observar 4 parts. La primera part és on el marquès es fa passar per criat del vertader marquès. Així parlen sobre la professió teatral i li serveix el vi de Xipre. En la segona part apareix el descobriment del motiu de la trobada i la primera representació de Gabriel. El criat es revela com el marquès i li exposa a Gabriel la seva teoria del teatre. A més, li demana representar la mort de Sòcrates. Gabriel realitza la representació del monòleg, però el marquès no n'està gens satisfet, ja que la seva manera d'interpretar no arriba a transmetre allò que succeeix al personatge. Gabriel se sent marejat i s'adona que ha estat enverinat. La tercera part parla del suposat enverinament i la segona representació de l'actor. El marquès proposa un pacte a l'actor, tornarà a interpretar el mateix fragment i si la seva actuació agrada al marquès, aquest donarà a Gabriel l'antídot. L'última part, la quarta, és el descobriment de la veritat. Després de l'actuació, el marquès li dona una copa que Gabriel beu. L'última sorpresa és que no acaba de donar-li l'antídot, sinó el verí autèntic. Gabriel sembla morir. Tanmateix, el marquès ens anuncia que l'actor recuperarà el coneixement d'ací uns moments per actuar de debò. Respecte al temps de l'acció, podem dir que se situa en el 1784 per les indicacions de les acotacions inicials. A més, se situa a la vesprada, ja que sonen 6 campanades un rellotge llunyà. A més, la durada de l'acció és breu, al voltant d'1 hora, i la presentació temporal dels esdeveniments segueix un ordre cronològic lineal. Respecte a l'espai de l'acció, podem dir que l'espai és únic i tancat, és a dir, tota l'acció es desenvolupa en la sala de rebre d'un palau rococó a París. A més, cal dir que aquest espai es transforma al final en una gàbia, és a dir, en una presó per a Gabriel.
Així, estem parlant que l'espai escènic està dins de l'espai de l'escena, és a dir, teatre dins del teatre. Una de les característiques més rellevants d'aquesta obra és el subministrament de la informació i els seus efectes. Gabriel és sotmès a una sèrie d'enganys per part del marquès i experimenta diferents sorpreses. El receptor de l'obra serà sotmès al mateix itinerari que Gabriel, ja que el marquès és qui ho sap tot i l'obra situa el receptor al mateix nivell informatiu que Gabriel. L'obra combina de manera reiterada l'engany i la sorpresa. Així, en primer lloc, tenim la presència del fals criat, que en realitat és el marquès disfressat. En segon lloc, quan Gabriel es pensa que aquest l'ha enverinat i que li ha donat l'antídot. Així, se'ns descobreix l'engany global i la sorpresa final. També contem amb el recurs de la intriga, quan se suposa que Gabriel es podria salvar amb la segona escenificació. Així, cal dir que Gabriel estava condemnat des del primer moment en què arriba al palau. El marquès ha jugat amb Gabriel i alhora amb el receptor extern. A continuació parlarem sobre el context. L'escriptura d'aquesta obra transcorre en un context marcat pel final del franquisme i la transició democràtica. Es tracta d'una època caracteritzada per la normalització del valencià i el seu ús en el món cultural. Aquest aspecte facilita l'aparició d'un teatre més modern, crític i alternatiu, com es pot apreciar en el verí del teatre. A més, també és important destacar que en aquesta època comencen a crear-se noves editorials que donen suport i normalitzen l'ús del valencià. Respecte al context del teatre de l'època, a finals dels anys 70, es dona una convivència entre el teatre clàssic i el nou teatre, més innovador. Es dona més valor a l'espectacle que a la història i per això s'incorporen gestos, mims i elements escènics i fins i tot la participació del públic. A finals dels anys 80, per contra, hi ha un procés de recuperació del text. De nou, la paraula es revaloritza i la història i l'obra són més importants que l'escenografia. Quant a les característiques del teatre de l'època, sovint hi ha pocs personatges i apareixen llocs espaciotemporals. A més, els monòlegs són freqüents. Per tant, apareix un nou tipus d'autor teatral més implicat en tot el procés de creació, preparació i representació de l'obra. Sovint l'autor teatral fa de director i en alguns casos fins i tot d'actor. L'època anterior està notablement marcada per la dictadura franquista. En aquest context, el teatre, a causa de les seues característiques, va ser el gènere amb major problemàtica. Les representacions van estar limitades a àmbits molt tancats, com el familiar i el religiós. A partir del 1950 s'observa una clara influència del teatre europeu, que motiva l'aparició del teatre independent i la creació de noves plataformes de difusió. Així, creix l'interès cap a les tècniques col·lectives de representació. Pel que fa a altres autors, relacionat amb el context d'obra, trobem a Josep Maria Benet i Jornet, Sergi Belbel i Carles Alberola. Josep Maria Benet i Jornet va ser un autor molt representatiu per la seva vitalitat i continuïtat amb la seva producció. A més, va ser guionista de sèries de televisió en català i en altres sèries espanyoles com ara Amar, En tiempos revueltos o Amar es para siempre. A més, destaca per l'obra La desaparició de Wendy. Sergi Belbel és un artista que és molt reconegut per la seva trajectòria europea. A més, destaca per escriure sobre temes quotidians i les accions que tenim amagades en els nostres comportaments. Destaca Després de la pluja. Carles Alberola és autor, director i actor i és molt conegut per seus escrits musicals i guions per a sèries. Destaca l'obra Spot. Per altra banda, els autors relacionats amb el context anterior a l'obra més importants són Salvador Espriu i Manuel de Pedrolo. Salvador Espriu destaca per fer una crítica dissimulada en l'època franquista i a més se va centrar en els mites clàssics i bíblics. Destaca Primera història d'Ester.
Manuel de Pedrolo presenta un caràcter més innovador que en el seu moment representarà la incorporació d'elements del teatre de l'absurd o de l'existencialisme al seu teatre. Destaca l'obra Homes i no, escrita en el 1959. I fins ací l'explicació sobre el verí del teatre i Rodolf Cirera. Moltes gràcies.